El barri de Xauxa d'Igualada ha celebrat aquest diumenge els 100 anys d'història dels seus gegants. Durant tot el dia s'han organitzat diverses activitats per commemorar el centenari dels gegants de Sant Ignasi, que van estrenar-se l'any 1918 i van ser restaurats l'any 1987. Les activitats han començat amb un esmorzar de benvinguda a la plaça Catarineu per les colles geganteres que s'han unit a la celebració de l'aniversari. Seguidament hi ha hagut una ballada pels carrers del barri que ha acabat amb un concert vermut amb l'Orquestra Amistat. Ja a la tarda s'ha realitzat l'acte principal de la jornada, amb l'acte d'apadrinament i la celebració del centenari dels gegants al local del barri. Per cloure la festa s'ha fet un concert de cançons tradicionals catalanes amb Montserrat Talló, Manuel García Morante i Jaume Malet.